a les campanades d'aquest any 2008 al Canal de Televisió. Avui donem la benvinguda a l'any 2009, aquí, al Canal de Televisió, en directe. Adeu, un ratet de publicitat i ja tornem. Fins ara. Adeu. Doncs estem ara a les campanades, ja he tornat de publicitat, aquí en directe a Canal de Televisió. Anem a fer un brindis de cava. Ara, agafem una mica de cava i feliç any 2009. D'aquí queden pocs minutets perquè siguin les 12 de la nit i puguem disfrutar del nou any 2009. Salut! Doncs em diuen que queda just un minut i mig per les campanades. Espera, que deixo això cava. I continuem. Ja tinc aquí. A veure, aquí normalment es menja raïm, no? A mi no m'agrada el raïm. M'he agafat uns caramelets de xocolata, unes pastilletes de xocolata, que no anem a dir la marca. No anem a dir la marca i comencem amb... Un minut just perquè comencin les campanades. Recordem per la gent, un moment que deixo això, recordem a la gent que ens estigui veient que primer sonaran els quarts, 4 quarts, que ho podreu notar perquè seran diferents de les campanades, i en quan acabin aquests 4 quarts se sentiran ja les 12 campanades. Agafareu el raïm, o també hi ha gent que no li agrada i agafa, per exemple, com jo, pastilles de xocolata, o també olives, o moltes altres coses. Per exemple, ara ens queden ja, a veure, anem a mirar quan ens queda. Ens queda 30 segons. 30 segons i comencem les campanades. Connectem amb la Torre Akbar, des de Barcelona, en directe, a Canal de Televisió. Connectem ara mateix amb la Torre Akbar. 10 segons perquè comencin les campanades per despedir l'any 2008 i començar el 2009. 5 segons. 4, 3, 2, 1. Comencen els quarts. 1, 2, 3 i 4. Comencem les campanades. Atenció. Primera campanada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Feliç any 2009! Feliç any 2009 en directe des de Canal de Televisió. Comencem aquest nou any en directe a Canal de Televisió. Feliç 2009, que tingueu un bon any 2009 i abandonem el 2008. Vinga, salut! Vinga, que avui s'ho nit per veure i anem a ficar-nos més cava, home, anem a ficar-nos més cava. Doncs a veure, aquí veiem la Torre Akbar en directe amb les combinacions de colors que hi ha en aquests moments a Barcelona, la Torre Akbar, on anem per les campanades d'aquest any 2008-2009 en directe per Canal de Televisió. Estem retransmès en directe, com dèiem, per Canal de Televisió, i ara us desitgem un feliç any 2009 i que tingueu molta salut i que no us afecti la crisi, sobretot. Continuem amb la programació nadalenca del fi d'any amb una actuació en directe que ens espera ara, que presentat per mi, per Xavier Martínez, que us acompanyarà en aquestes campanades, i l'actuació serà de Francisco Martínez. Anem amb l'actuació en directe. Que tingueu un feliç any 2009. Adeu! Feliç any 2009!
Doncs aquí, des de Canal Q Televisió, us donem la benvinguda a l'any 2009. Ara, d'aquí d'un moment, comencem l'especial de l'any 2009 amb l'actuació de Francisco Martínez presentat per Xavier Martínez. Feliç any 2009! Adeu!